Venga, ahora mismo porque alguien que venir. Nereden nereye fotoğrafı kaldı? ¿Quién te ha visto? ¿Quién te ve? Venga, ahora mismo porque alguien que venir. Nereden nereye fotoğrafı kaldı? ¿Quién te ha visto? ¿Quién te ve? Todos fueron al del rey. Compré el garzón y la otra fue un vestido, muy feminista, fue un vestido. Pero fue. ¿Vale? No falta. Así nos deja. Hay que correr. Sembla que la gent no s'ha donat compte que cada vegada estan les coses més cares. No, pero que tú eres un lector. Esa. Mira, lo lleváis. ¿Qué te toca? Que vean los pantalones. Ja n'hi ha prou. Amb aquesta representació que acabem de fer, volem denunciar l'empobriment que patim la gent de Santa Coloma. Som una de les ciutats més pobres de Catalunya. L'atur afecta gairebé el 15% de la població activa, especialment entre la gent jove. La precarietat laboral i els baixos salaris no ens permeten arribar a final de mes. El 23% de les persones que vivim a la ciutat són pobres. El 30% dels nens i nenes viuen en risc de pobresa extrema. Més de 2.500 famílies sobreviuen pels serveis d'urgència social, etc. Aquesta situació no passa només aquí. A Catalunya, gairebé 400.000 persones són treballadores pobres i a Espanya, quasi el 13% del total dels treballadors són pobres. Els preus dels productes bàsics no paren de créixer. Pa, oli, carn i llet han pujat fins al 80% i els preus en general es calcula que pujaran un 10% aquest any. Però, en canvi, salaris i pensions no pugen al mateix ritme. Tot això a les grans multinacionals de l'alimentació, com Carrefour, li és igual. Més ben dit, encara ho aprofiten per especular amb els preus i augmentar beneficis. L'any passat, Carrefour va guanyar un 120% més, 311 milions d'euros. Aquestes grans superfícies no només ens roben a nosaltres, sinó que també arruïnen els comerços de barri, que acaben desapareixent. Els pagesos, a qui imposen preus de compra per sota del preu de cost, i els seus treballadors. Carrefour vol presentar expedient d'ocupació per acomiadar 2.700 persones. Davant d'aquesta situació, només ens queda la protesta. No podem acceptar dòcilment que ens segueixin explotant i robant. La crisi que estem vivint no és un fenomen que caigui del cel. Té responsables. Cal que els identifiquem i que exigim solucions als governs. Per això som aquí. Davant la pobresa, exigim al govern de la Generalitat i al govern espanyol que instauri una renda bàsica universal que asseguri els ingressos mínims a tota la població. Davant la inflació, exigim al govern de la Generalitat i al govern espanyol que controli els preus i els beneficis de les grans empreses. Davant la pobresa energètica, exigim la nacionalització d'Endesa i totes les elèctriques. També exigim una banca pública, impostos als rics, habitatge públic i social i treball, salari i pensions dignes, que no se'ns pixin a sobre. Alcem-nos! Octubre 2022, CUP, gent de Gramenet.
Cuando vino el rey me tocó Mengeu-nos al rei, mengeu-nos al rei, mengeu-nos al rei, mengeu-nos al rei, mengeu-nos al rei.